el MVP McDonald's de la primera jornada d'aquí del Col·legi Janer, en el partit on el Col·legi Janer ha perdut contra l'Icea Comte de Foix. Com has viscut l'experiència d'aquest primer partit, d'aquest debut? Ha estat molt divertit, tot i que hem perdut, però bueno, que està per bé. Ha estat fantàstic, vull dir, pensa que aquí l'Au Esport de Sant Julià de Lòria ha acollit un partit més de la Copa Col·legial gràcies a la Federació Andorrana, Visit Sant Julià, McDonald's Andorra, però sobretot m'agradaria saber com viu l'escola, no? El fet de participar per primera vegada en una competició amb tant prestigi com la Copa Col·legial. Bueno, ha estat molt novedós perquè aquest any no, bueno, ens ho han dit de primeres fa uns mesos i vam dir, bueno, pues venim i bueno, està bastant bé. A part, el vostre té encara més mèrit, perquè sou l'única escola, si no m'equivoco, que participeu exclusivament en tercer i quart d'ESO. Sí. Bé, què significa això per vosaltres? Bueno, que encara que siguem dels petits, que, bueno, pues que tot i que no he perdut, podem fer-ho millor. Sí, ho heu fet força bé, evidentment doncs, hi ha coses a millorar, sobretot també doncs, el vostre equip s'ha de reconèixer que ho heu fet força bé, inclús la noia que jugava, doncs, tot i jugar amb tot de nois, ha fet un molt bon partit, sent la màxima rebotejadora, la segona màxima assistent, i tu també, evidentment, doncs, com a MVP del partit, que has fet més de 10 punts, enhorabona també per aquesta no victòria, però sí, bon partit, treballat, i esperem que el proper doncs, el podeu guanyar. Moltes gràcies.